La carn de mè ha pujat un 19% i la vedella un 14% en el darrer any. Ara l'increment també es nota en l'aviram i el porc. Ja fa dues setmanes que cada dia puja. O sigui, cada setmana puja 10 cèntims, però són 10 cèntims cada setmana. Les preferències de la clientela han variat. El que més despatxen aquí ara és carn capolada. El preu del peix també ha pujat, però no tant. Entre els compradors, resignació. Entre aquells a qui el sou els basta, indignació entre els que ja s'han de privar d'alguns béns. De moment se pot assumir amb el sou, però arribarà un moment que sí que haurem de cercar qualque estratègia important. Que en mi casa no entra pescado, perquè el pescado està, que no lo puedes tocar. Els ous han pujat un 20% el darrer any, el pa un 2% el darrer mes. Aquí la fruita, que també va més cara, es compra sobretot de temporada. Ara meló, cindri. Lo que és de temporada és el que sabem més. I quan se fuita de temporada, perquè també és més barat. Però són els transports i sobretot els combustibles el que toca les butxaques. Yo metía antes 30 euros, me duraba toda la semana. Ahora meto 60 y no me dura. Bueno, encima tienes que poner el aire acondicionado. Con este calor... 30 o 40 euros más para ir al depósito. És muy, muy cara. És più cara que en Itàlia. El darrer mes, l'increment del 9% resta efectivitat als descomptes. Es lo mismo. No se nota nada. Igual. Descuento que va. Son 2,72 euros. Productes energètics com l'electricitat i el gas han pujat un 9% mensualment i un 40% en comparació a 2021. CUP, què és?